Buenas noches, amigos del megáfono. Nos encontramos aquí, como todos los jueves, para debatir un tema. El tema de hoy, reina y damas, ¿sí o no? Para ello tenemos como invitado a Esteban Leal, concejal de fiestas de la ciudad de Castalla y parte de nuestros colaboradores habituales. Tenemos a Lusa, a Maite, a Raúl y hoy una nueva incorporación que esperemos que sea la primera vez, pero que te guste y te esperamos alguna vez más. Sergio Esteve con nosotros estará en representación. ¿De qué comparsa, Sergio? La más grande de La todas, más grande de todas, los ¿no? espectadores. Tu opinión también nos importa. Muchísimas gracias. Y lo dicho, vamos a entrar en debate de la reina y damas, sí o no. ¿Cuál es la opinión de, por ejemplo, Esteban Leal, concejal de fiestas? Pues de parte mía y de parte del actual equipo de gobierno es de que la continuación de las tradiciones, reina y damas, sí. ¿Lusa? No. Yo, tanto como tan confestera con persona que le encanta la fiesta, yo considero que la reina y les damis ya es una tradición, si podéis ser tradición, obsoleta, que no conta per a res en el món de la fiesta. Simplement, si a comencem a pensar per lo que es va montar en el seu moment, no sé si fa 50 o 60 anys, en la qual els festers eren els homes i, claro, la dona era la que el adorno de la festa, no? Jo crec que avui en dia, en la igualtat tan gran que tenim i en què tots som iguals, no entenc perquè la dona... Jo entenc la reina i les dames com un adorno de la festa que no té ningú sentit, avui per avui. Lusa, perdona, primero vamos a ver la opinión de Ah, todos y luego entramos en materia. sí. Usted se ha lanzado muy rápidamente. Maite. Bueno, pues mi opinión, dama sí, y reina también. Yo creo que es una cosa de que los festeros, tanto como las comparsas, son las que a veces son las que tienen que tirar adelante, también si quieren damas y reina o no las quieren. Y hoy por hoy de todas las comparsas están saliendo sus damas y desde el ayuntamiento están saliendo su reina. Yo para mí, damas y reina, sí. Raúl. Pues yo para mí, damas y reina, sí, sí, pero no porque tenga un especial cariño o no, ¿sabes? Simple y llanamente porque creo que no se debe subvencionar más allá de lo estrictamente necesario, pero tampoco se tiene por qué eliminar. Todas las tradiciones empiezan por tienen un punto de inicio. Bueno, esta ya se ha adquirido y este punto de inicio ya se ha dado, por lo que creo que no, a día de hoy no beneficia a nadie el hecho de que se retiren. Ahí si la gente lo quiere, ¿por qué no? Sergio, ¿tu opinión? Pues yo por ahí van los tiros. Yo pienso que ni sí ni no, sino todo lo contrario. Es decir, las circunstancias deben mandar y siempre y cuando haya gente que quiera participar de ese modo en las fiestas, yo lo veo conveniente. Siempre y cuando se tengan en cuenta las circunstancias como, pues lo que decía, la financiación por parte del ayuntamiento y demás circunstancias. El otro día comentábamos que hay sobre 2.000 festeros ¿no? Todos comparten la misma opinión, me imagino que no, pero hay una mayoría que dama y reina sí. Yo no ho sé, ¿vale? Yo, si opiné, sí, yo opiné sobre la mi Hay que opinión. decir, perdón, que hemos invitado al presidente de la agrupación de comparsas. Por motivos laborales le ha sido imposible estar aquí, pero que invitado estaba, o alguien en su representación. Que yo lo que voy a decir es lo següent. Yo está claro que si yo expreso la mi opinión com a persona física i com a festera, vull dir que en la meva opinió no es retracta el resto de la societat, ni de la societat, ni dels miradors, ni dels festers, és la meva opinió. Jo, si en algun moment hi haguera que pensar-se seriament lo de reina i dame sí o no, jo calculo que això és el millor, el Consell de Participació Ciutadana, jo vaig sempre el mateix, que s'expose, que es diga, però jo sí vinc a donar el meu criteri, Sí, no? pero tu criterio nos importa porque tú has Claro. estado como 2 años I alcaldessa de de festes. alcaldesa de Entonces, fiestas. jo el que penso és que el paper de la dona avui per avui en la festa ja no és eixa tradició ancestral de que com no podien eixir a festes, pues estaven ahí, tancaven la festa i eren la representació de la dona castelluda. Vull dir, jo avui en dia, en el 2013, no crec que la dona castelluda tingui aquesta representa perquè aquí al costat, perquè ja qualsevol d'elles es representa. Entonces, claro, yo ya per la part econòmica de la financiació de l'Ajuntament i tot això ja no entre perquè és un gasto Ja va que si... complicat. Sí, però que és un gasto que si l'Ajuntament vol assumir, està en el seu perfectament dret d'assumir-lo, si vol assumir-lo.
Ara, si jo t'he de donar l'opinió d'això... Realment jo... creus que la dona... sí, que quan estem en el, la pregunta de dames i reines, sí, vaig a veure davant que crec que no és... Bueno, hi ha temes que preocupen més a les festes o a la ciutadania. Home, clar, però avui tornem al mateix, reina i dames. Avui este. La cosa està en que... en un principi, pot ser que sí, que els seus orígens d'aquesta figura foren pues, un tant discriminatius, perquè realment veníem d'altres temps. I en aquell moment ho vam pensar a Xina. Però a dia d'avui, realment creus que és discriminatiu? O sea, a ningú se li obliga a eixir. Quan a una dama se li posa per davant si vol eixir o no, o sea, jo crec que el 99% de les casos és motiu d'orgull pa ella, per la seva família, que jo, vamos, crec que tot el món diu que sí perquè les agrada, no perquè vagin a lluir a la dona com a tal, no és un objecte sexual o un objecte per estar, sinó que crec que és més ja una qüestió de tradició, al marge de que, com dius tu antes ahí fora, que en un moment determinat poguera introduir-se la figura de damo. De damo, bueno, bé, però això és introduir, però no eliminar, perquè caure en ese fals revisionisme de totes les tradicions, pues, a lo millor tradicions que han tingut un origen, mira, origen més lleig que té la festa de moros i cristians, que eren les guerres entre moros i cristians, i què? I el tenim, i a dia d'avui podem estar orgullosos d'uns orígens lletjos, convertir-los en un motiu festiu. Sí, sí, però sí, jo estic completament d'acord amb tu. Jo lo que intento veure és l'altra visió. Quan parlàvem de Sant Jaume, diuen, claro, és que totes les tradicions tenen que evolucionar. Vos recordeu d'això que vam estar d'acord tots? Sí. Entonces, jo pense que en el paper de la dona la tradició també té que evolucionar. Vull dir, sempre un moment, no és que jo no digui... A veure, jo mai en la vida li diria a una persona no és que és de reina o no és que és de dama, això ni m'ocorreria a mi. Claro, però és que no m'ocorreria a mi ni li diria no és que és perquè és tan discriminante. O sigui, faria falta ser un analfabeto per dir això a una persona, ¿vale? Perquè cada uno té que fer el que crega que té que fer. Ara, si jo dono la meva opinió, jo veig que és un paper que no és que sigui discriminatori, és que no és res. Vull dir, si quan tu veus les presentacions estic orgullosa de representar a la dona castelluda, però si és que la dona castelluda ja representa ja soles. Vull dir, ese sentit o ese paper que se li vol donar avui en dia està obsolet en la nostra societat, és el que jo vull dir-te, perquè ja si no representa ningú. De fet, crec que, no em facis molt de cas, però crec que estic segura d'això, que són més dones festeres que homes. Però entonces les que representen són a la dona festera. O tampoc, ni siquiera no, això. No, la reina no representa la dona festera, n'hi ha una comparsa, la dona sí. Ni siquiera això. Representa a la dona castelluda, però és que jo crec que la dona castelluda, avui per avui, és la meva manera de pensar, avui per avui ja està representada allà soletes. Però Lusa, seguint aquest raonament, si tu creus que les dames no deuen seguir perquè ja representen les dones a si mateixa, el debat hauria ampliar-se un poc més. És a dir, perquè hi ha d'haver àngels de la rodella, és a dir, que elles estan representats en les festes, perquè hi ha d'haver-ne. No és la mateixa figura, eh? No és la mateixa figura. No, però també són figures representatives. No, però no és la... Passa a ser l'àngel de la rodella i participa... Sí, però són xiquets i xiquetes, no és discriminatori. Són xiquets, diguem que és un grup social. Però no és la mateixa figura, carinyo. L'àngel de la rodella no té la mateixa significació que la dama i la reina. Si l'argumentació és que no té ningú sentit, perquè... perquè la dona ja està representada, com a col·lectiu la dona, el col·lectiu xiquet també està representat. Hauríem plantejat-nos sí, que... si l'àngel de la rodella té sentit. Perdona, l'àngel de la rodella no representa el xiquet ni a ningú, va en el capità. Bueno, però la figura està ahí. Sí, però no representa ningú, és l'àngel de la rodella, representa la mateixa. I va en el capità, i per què no en la capitana? O en la capitana, perdona. Perquè no l'han baixa ara. En el que dispare, en el que dispare. Des del punt de vista del que estigui així, de l'espectador que vol les festes des de fora, i suposo que la gent que ve de fora a veure les festes, perquè és un atractiu turístic també, veure la figura de l'àngel de la rodella i veure la figura de la dama, és molt semblant. No, perdona, jo crec que estàs equivocat, molt, molt equivocat. Jo des de fora veig que són dues figures que cada... Depèn de les seves semblants, cada compassa té el seu àngel de rodella, té la seva dama. Per tant, jo crec que aquesta justificació a mi em coixeja per ahir. No, a veure, no n'hi ha que mesclar les figures de la festa, d'acord? Els capitans tenen un paper, un moment, els capitans tenen un paper, siguen capitans o capitanes, a mi és igual, o siguen vistos, d'acord? L'àngel de la rodella té el seu paper, té igual que sigui xiquet o xiqueta, no representa ningú, és l'àngel de la rodella, va en el capità o en la capitana. El que està parlant és que la meva forma de veure-ho és que jo entenc que, segons la tradició, la representació de la dona castelluda
es la reina y les dames. Porque es de Sina. Y si no eres Sina, mos van venudo en el escenario y siempre es Sina. ¿Vale? Entonces, pero lo que yo. Pero era solo un punto de vista, una forma de Borel. O sea, esa figura concreta. Porque si es dones Conter, tú la figura de la reina y les dames, puedes verlo con lo que tú estás comentando, la representación de la dona castelluda, o puedes verlo como una figura más de la festa, que en un momento determinado ha deixat ya ese elemento discriminatorio de per si, o sea, cuando naix la tradición, y a día de hoy yo creo que muy poquita gente o ningú percibim esa figura como una perspectiva de decir, ¿qué fan estos dones o estos tíqueres así? ¿Eso no me representa a las dones castelludes? Pues no sé, yo realmente no asocié esa figura a algo negativo. Mira, yo, si negativo, yo no digo que siga. No enredreu cosas que yo no he dicho. Podéis intervenir cuando queráis. Yo no digo que siga negativo, ni digo que res de eso, simplemente digo que a la meua forma de voreu, anem a veure, la primera vuelta que van a ir una escuadra de capitanes así en Castalla, que yo no sé qué año sería, pero supongo que el 80 o 85, va a ser un escándalo. Un escándalo, ¿no? Sino que ni a gent que día que dones més valentes y a otra gent que día que vaya, esta gent on va. Vull dir, va a ser un escándalo. ¿Por qué? Porque el papel de la dona era ser dama o reina. ¿Vale? Ese era el papel de la dona. A lo que yo vinga a decir es, si ya ni han capitans, ni han capitanes, si ni han ángeles de la rodella, chiquets y chiquetes, no fallem una discriminació positiva de que dames i reines siguen només. Si mos posem en ese plan, pues damos i rei i dames i reina. I per què no? Jo l'únic que dic és que si tots som iguals, si tots som iguals, el paper de que tots som iguals, que tant mos ha costat a la dona i és de veres, tant mos ha costat. Sí, que sí, és. Pues collins, que respecte. I si n'hi ha una figura que pot discriminar, que estic agarrant bon pincetes, ja sé que a vosaltres vos posa nerviosos, però estic agarrant bon pincetes. Si pot discriminar, pues que es lleve, enviar, quasi es peguen i es va llevar i ja no passa res. Vull dir, per què? Perquè entenien que aquesta figura ja estava de més. Vull dir, quan una figura comença o una tradició comença sobre una base que en el 2013 ja no té sustento. Però acabes de dir un punt que crec que és fundamental. Efectivament, jo crec que n'hi ha que preguntar. Home, claro, jo estic donant la meva opinió. A dia d'avui, quan uno pregunta i veu que les dames i les seues famílies i les reines i les seues famílies estan tots molt contents, dius, pues serà que no és una figura tan mal vista? No sé, això a lo millor és debatible. Un moment i jo acabe, de veres. Sí, perquè estic, és l'única que discorda de mi. Si jo estic molt bé en el que diu, per suport i que vaja per davant, que ho ha dit, que jo crec que això és una cosa que és el poble el que té que... Jo penso que és el poble el que té que decidir-ho, i jo ja ho dic, si algun dia el Consell de Participació Ciutadana va endavant, jo crec que és una pregunta perfecta, perfecta, perquè... Sí, de llibre per ells. A veure, això que manteneu, que jo simplement dono la meva opinió, i de veres que a vegades quan jo parlo amb gent, de veres que vos sorprendríeu de veure aquesta figura el que es pensa. Vull dir, que no és que sigui ni més... Mira, jo aniré a la presentació de les dames i la reina, clar que sí, i quan toque, i el dia de Sant Jaume, i a la saltació, perquè jo soc una persona molt festera, i a mi no hi ha ninguna figura que em moleste. Ninguna. Ni siquiera la religiosa. O sigui, ni siquiera. Però per què? Perquè està ahí. Però si t'he de donar la meva opinió és que és una figura que ja no té res a veure en la festa, i jo, per mi personalment, no parlo ni com a consellera ni com a Lusa Montllor, jo és una figura que no... que per mi està obsoleta, que avui en dia ja no té. I jo ja em callo perquè ha parlat molt allò. Jo per mi, vamos, és una figura que sí, pot estar ja representada el que és per la dona que està aixina a la festa, n'hi ha capitanes, tot, però bueno, és una figura que no destorba per res, al contrari. Engalana, a part d'engalanar, la gent jove, tu pregunta a una franja d'edat d'entre les 15 i les 21 anys, qui vol ser dama, qui li haver agradat ser dama o qui, si tingués l'oportunitat,
i jo crec que ens duríem una sorpresa que el, jo calculo que un 70 o 80% diria que sí. Jo també, jo també. Jo estic d'aquesta franja d'edat, sabes que en la part masculina, per tant no podia ser dama, no està encara la figura de dama, però bueno, jo tinc amigues que han sigut dama, amigues que seran dama i amigues que no volen ser dama de ninguna de les maneres. I sé que jo, el tantès que jo tinc és que la majoria de les xiques d'aquestes edats que dius tu, pues no es fa tanta il·lusió com pareix. Més que res perquè és una despesa econòmica molt gran i perquè, vull dir que no, se n'eix un poc de la línia de lo que és la festa avui en dia. Sabem que no és el mateix l'acte protocolari del fester que el fester de a peu, que, bueno, entonces no crec jo que aquestes xifres siguin així, tant 70-80%, estimació. En tema de dames, jo no sé les que normalment diuen que no, o que sí, vale, perquè no ho sé. Hay que recordar això, que les dames les dice la... Cada comparsa, no? Correcte. En el tema de la reina, a mi sí que s'han donat casos, sent consejal de festes en l'anterior legislatura, que han hagut voltes que han anat a comunicar i sí que s'ha donat algun cas de que han dit que no. Vale? N'hi ha gent que perquè no li ha agradat o n'hi ha gent que per temes econòmics no ha volgut de cap manera i no ha volgut. Vale? Però bueno, també es dic que això va ser un any i els de més anys a la primera han dit que sí. Esteban, és caro ser reina? Depèn, a veure, depèn el que vulguin fer, depèn perquè obligades no estan obligades a res. Perquè l'Ajuntament, què és el que les ofrece? En estos dos anys han hagut alguns... Bueno, han hagut algunes carències que no han tingut. Vale. Sí que és de veres que en l'anterior legislatura el que es pagava a les dames i a la reina era tot el traje complet, sabates, calces, brial, tot el traje sencer i bueno, les ramells sempre se s'han pagat, vale? I la peineta. Entonces el gasto que la família... ve cuando una es reina, por ejemplo, ¿a qué se debe? ¿Al convite que pueden hacer? Puede ser mayor o menor escala, ¿no? Ahora, los gastos que tienen son de peluquería, de maquillaje, después de temas de convite, si volen fer mayor convite, no volen fer convite, ahora, ahí no están obligados, ahí no están obligados. Vale, han hagut reines que el dia de la presentació per la nit, normalment o habitualment, conviden perquè volen, no estan obligats a més. Hi ha hagut reines que no ho han fet i no passa res del món. Que con lo que concede el ayuntamiento se puede ser reina perfectamente. Perfectament. Sin suponer ningún gasto. La banda també se li paga. Exceptuando lo que has comentado. Correcte. Entonces, ¿por qué creéis que es esa sensación de que, a ver, si puede ser que a mí no me toque, mejor? Ya que tienen contra la fan de protagonismo, ni a personas más tímidas que antes, supone que se sea un componente. Y a que yo creo que ya que tienen contra es que, con B, D, el concejal, no están obligadas a. Però si normalment es fa, pues, jo entenc que aquesta coacció, diguem, certa mesura estigui allà. Però si pits, no estan obligats, però... El que ve darrere se n'obliga perquè la reina anterior s'ha fet convit i... No estan obligats, però... Han hagut reines, per exemple, que no ho han fet. No estan obligats, però se sienten com un poco... Jo en ese tema del manteniment econòmic, la sustentació econòmica per part de l'Ajuntament, ahí sí que en este cas sí que faria un exercici de dir, bueno, anem a veure, les tradicions estan molt bé, si no li fan mal a ningú, i este crec que és un d'aquests casos que no li fan mal a ningú, al contrari, coincidís que en certa manera ajuda a engalanar les festes, però el qual no vol dir que en un moment determinat hi hagi també una representació, que estigui una representació de part masculina, en absolut, però fins ahí, vale, però el que és ja el manteniment o el sosteniment d'aquests gastos per part de l'Ajuntament, això sí que crec que hauria d'anar al Consell de Participació Ciutadana i preguntar-li a la ciutadania si està disposta a mantenir aquests gastos, perquè una cosa és retirar una tradició, no tens per què retirar-la si la gent la vol, però si la vol, té que estar disposta a suportar, a sufragar aquests gastos. Entonces, esa sí que em pareix una pregunta de primer orden. ¿Voleu esta festa d'esta manera? Sí. ¿Això val tants diners? Si voleu que sí, que no passa res, però val tants diners.
Lusa, tú querías comentar. Ay, es deberes. A ver, yo lo que estás diciendo tú, claro que ningú está obligado a hacer res, pero yo sé de moltes reines de la pressió de tindre que dir als pares no vull ser. La pressió també compta, perquè ens ha posat que és una figura i tal, i que no sé quantos, claro, la pressió d'una xiqueta o d'una dona de 18 o de 20 anys o de 21, el agarrar i dir no vull ser quan ve a casa un ajuntament i es diu mira que t'han fet reina, pues la pressió de dir que no. Jo, si em permetis, sí, sí, vos conte una anècdota. Sí, sí, claro. La meva germana va ser dama en 18 anys i la meva germana i jo som bessones. Van vindre, me recordo que entren els presidents dels pirates i jo vaig dir socorro. Jo sabia que no era jo perquè jo era més lletgeta dels dos, no? Però jo vaig dir socorro que jo no siga. Perquè mon pare va endur-se un disgust i jo vaig dir que no. Però mira, va caure la sarda que va ser ella, no? Pues vull dir, com jo, jo calculo que n'hi haurà moltes xiques que diran jolín, jo no vull ser, però si mon pare és un fester i tota la meva família són festers de cabo a rabo, jo oís des del dia que vaig nàixer, com ara si ve la comparsa o l'Ajuntament en pleno a dir-me vas a ser dama, vas a ser reina, com tinc el morro de dir que no? Vull dir, és com un... Tu que estàs en aquesta franja d'edat sabràs més o menys... No sé com funciona. De dames tinc entès, si no corregiu-me, que les comparses ja, quan van a tirar una dama, tenen en compte la voluntat. Saben més o menys quines estan disposades o no, crec, si no corregiu-me. Home, normalment se sap. Normalment sí, clar. Normalment se sap. Per tant, en aquesta circumstància, no sé si serà més d'acord amb les reines. I n'hi ha comparses de que... Jo ho dic perquè, segons la comparsa. I n'hi ha comparses que es fa, diuen, enguany li toca a esta esquadra. D'esta esquadra, qui estan dispostes a ser? Entonces d'ahir es treu el sorteo. En altres comparses el que es fa és que les capitans elegeixen la seua dama. Entonces quan un capità ja diu que esta és la seua dama és perquè sabrà que vol eixir o perquè és algun familiar molt prop a ells que també volen que eixca. Eso suele ocurrir solamente en los piratas, ¿no, Maite? Sí, en los piratas es fácil. Y creo que en los cristianos también, si no estoy enganyant, ¿no? En los cristianos el tria la directiva. Vale, yo pensaba que era así. En los moros vells también. Moros vells, perdona. También el tria la directiva, ¿no? La directiva. La directiva también. ¿Y no podría ser la elección de la reina como más o menos la de las damas? A ver, candidatas, no que se lleven la sorpresa, sino tener unas cuantas candidatas que ellas sean las que se presten. Sería una de las posibilidades. Sería una de las posibilidades. Normalmente de la quinta que toque. Exacto, normalmente de la quinta que toca, pues eliges las que son festeras. Yo te digo como lo hemos hecho, de las que son festeras, porque tienen que ser festeras, porque siempre está feta china, que tienen que ser festeras, y de ahí sale una y es la que es. No es que si esta me gusta, si la otra, no. De las festeras se mete, nosotros lo metimos en una caja y de la caja se saca y es la que sale. Entonces, ¿posibilidad de hacerse? Pues sí que se puede hacer, perfectamente. ¿Qué gasto, Esteban, supone...? La reina i dames. Pues a veure, de cap ara mateix... Per encima, tampoc te va poder pedir aquí. A veure, de cap, exactament no. Però estarà alrededor dels 15.000, 16.000 euros, segurs. Perquè ahí també tens... A veure, també hi ha un acte molt important que és l'acte de la presentació de la reina. És el que arrastra. Que això, a veure, no és només... Claro, no és només això. Tens tots els demés actes que van... Relacionats. Claro, que costen, perquè la presentació de la reina també té un cost elevat. El que passa és que per altra contrapartida, per exemple, en la presentació de la reina fas que vinga molta gent, fas que n'hi hagi activitat pel poble, que n'hi hagi gent, que consumisca... Entonces ja que n'hi ha que valorar els pros i els contres també. Tens que posar una justa mida de que... Sí, perquè així, jo quan has dit el número en cru, o sea, 15 o 17.000 euros... Per a recibir ahí que invertir, primero, claro. Però claro, després si ho poses en relació de... A veure, què estem fent? Estem promovent un acte festiu. Ara, hauria que valorar si realment aquest acte festiu, des del punt de vista empresarial pur i dur, si mereix la pena, el coste en el que després això repercutís. Potser resulta que sí. L'acte en el que pot ser entre escenaris, les caires i tot això, te'n pots anar a 1.500, 1.800 euros. Tampoc és ningú. Entonces queda molt d'aixòs 15.000 euros. Claro. Entonces no és... No, és més. No. A veure, nosaltres, t'ho dic, nosaltres
s'ha tret anys de lo que és l'escenari, de lo que ha sigut l'escenari i lo que ha sigut el tema de les caires, de l'alquiler de les caires, entre 1.500 i 1.800 euros han tret eixa nit. Ara després està el preu de festes, està les dies de festes... El pressupost que n'hi havia enguany de la... de cada acte, tant de la presentació com de l'exaltació, que és el mateix, només en caires i escenaris són 2.600 euros. I a més, el tema de Batano són 1.800 euros. Cada acte. Vale? Per això estic dient que no són 1.800, són 1.500, 1.800 euros. Estem anant a una suma més elevada. 3.200. Després tens arreglos florals, terramells, que puguis gastar-te més, que puguis gastar-te menys, però n'hi ha molts més gastos addicionals que a mi no contem, però que estan. Bueno, ja llanço una pregunta. Tots aquests gastos, perquè jo no m'he clavat en la part econòmica, jo simplement m'he clavat en l'altra. Tots aquests gastos són... Jo sé que estic quedant molt mal, però és que jo realment... Estàs dando tu opinió. Jo realment penso així. Entonces, tots aquests gastos són per ensalçar una figura que avui en dia ja per ella mateixa ja va... Que no és per ensalçar una figura. Si aquests gastos són conforme estan dient... A veure, Raül, per favor. Són per donar-li una activitat al municipi, igual en té que siga per promoure la reina que per fer un concert amb el Ditaneria. En té igual, igual. Sí, sí. Si el gasto va dur gent al municipi, benvingut siga aquest gasto. Però, clar, hi ha que justificar-ho, hi ha que fer un exercici de responsabilitat i un balanç de comptes. Sí, però es poden fer altres coses, vull dir. Sí, sí, clar. Per la meva manera de veure-ho. Si jo m'he de gastar 18.000 o 16.000 euros, de 16 a 18, d'aquesta forqueta estem, per segons jo, presentar i realçar una figura que ja representa en si mateixa només per anar a comprar el pa, és que vull dir... A lo millor a altres persones se les gastaria en un partit de futbol, portant a un equip representatiu, sí, altres se les gastaria... Però és que això jo no t'ho discutiria, veus? Jo per un partit de futbol, doncs jo no, perquè és d'esport. Perquè n'hi ha més d'esports. Bueno, o en baloncesto, hombre, en baloncesto, o en pàdel, o en natació, o en el que tu vulguis. Jo crec que la primera era la bona, la que havies dit, això deu d'anar al Consell de Participació Ciutadana i escoltar... Jo només estic dient la meva opinió, i la meva opinió és això. I jo crec que una cosa que és festa estan ahí, està tant l'agrupació de comparses, com estan les comparses, com estan les festers, i si algun dia volgueren llevar la dama i la reina, doncs que es moguera que es proposa a través de... Igual que es va proposar, igual que des les comparses es va treure la proposta de canviar el dia Sant Jaume de si caia entre setmana a passar-se a dissabte i va eixir de les comparses i va ser remitida a l'agrupació de comparses, doncs pràcticament si algun dia volgueren llevar la dama i la reina, doncs el fester per mi és el que té que proposar-ho i a partir d'ahir estudiar-se ell. Que isquera d'ells. Claro, lo normal és que isquera d'ell. Si la coherència és que isquera del fester, el que passa és que quan tu demanen la teva opinió, la soltes. Vull dir, claro, jo no seré la que vinga així i diga... La consciència del fester, ara que incides números ja, que volia que es queden els números, jo començava este debat dient que ni sí ni no, sinó tot el contrari, és a dir, ni una cosa ni l'altra. Jo penso que no és qüestió de mantindre o de llevar. És tan simple com si sabem que n'hi ha xiques que... De moment xiques, ja volen ser xics. Si sabem que n'hi ha xiques que avui en dia volen ser dames, no n'hi ha per què llevar-ho. El moment en què la xica té aquesta il·lusió de ser dama, aquest component sexista o com vulguem dir-li, ja no està. Però, claro, aquests 15.000 euros llevant presentacions i tal, que siguin un dineral, encara que per l'Ajuntament siga poqueta cosa, per una persona de peu és un dineral, jo pregunto, i per què no ho deixem estar i simplement la xica que vulgui ser dama, que es paga el seu traje, que es paga les seves flors, que es paga la seva música, la seva carrossa... Però s'acabaven les dames i la reina, m'he preguntat. Sí, però no m'han llevat. S'acabaven. Però s'acabaven. S'acabaven. Tu diguis, s'acabaven. En el moment que tu... Era això que demanes també, no? En el moment que tu no pagares, el moment que l'Ajuntament no paga aquests trajes, les dames i la reina s'han acabat. Perquè econòmicament és un dineral i no es pot pagar. Doncs entonces sí que n'hi ha que plantejar-se. En el que tu has dit, la qüestió que potser dur-se una participació i que el poble diguera... Jo també he dit que no ho paga l'Ajuntament, tampoc he dit que ho paguen elles. Que ho paguen les comparses. Jo vaig tindre una reunió, senyor alcaldessa de festes, va haver una reunió i vaig dir el tema. I jo vaig dir, això s'acabaria enseguida de la següent manera. Això ho vaig dir jo. A partir d'ara,
que cada comparsa pague la suba dama. ¿Y les comparsas que van con el manto? No, això no pot ser, claro, perquè... Perquè les comparses no estan... Perquè a mi em munten la quota, jo ja pago una barbaritat de quota, i em munten la quota 5 o 10 euros per pagar-li un trajet, per pagar un trajet a una chica, y le digo, mira, pues solamente mol, no ixes, chica. Pero entonces, tío, ¿por qué yo que soy ciudadana de Castella y no soy fesper, soy de la comparsa más gran que día? ¿Qué vine? ¿Por qué tengo que pagar, encara que siga mol menos, un traje de...? Pues encara pitjor. Claro, pero tú estás venint a mí. No, lo que pasa es que yo no, son motivos muy diferentes. No, claro, yo estoy per la part de l'ànima y vosotros per la part del corpus. No, tú estás diciendo per uns motivos de... Claro. Aparentment discriminatoris, que en principio serían discriminatoris, pero a día de hoy creo que ese component ya no existís. Però, és molt discutible. Per altre costat, quan anem a les números, dius, bueno, anem a veure, tu vols festa, i a més, sense anar molt més llarg, el fester, qui li paga la quota al fester? Se la paga ell, sí. Claro, i el que vol festa se la paga. Sí. Claro, pues en este cas, jo estic d'acord en Sergi, que seria una qüestió de dir, bueno, el que vulgui festa, el que vulgui demà, que se la pague. És que se la pague. Ojo, tot i que l'Ajuntament, tot i que l'Ajuntament participa en alguns gastos de la festa, sí, sense, perquè si no, no podria ser, però potser n'hi ha que decidir si volem que aquest component de dames i reina continuï sent part de la festa o no, però n'hi haurà que posar-ho damunt de la taula. Sí, però és que també n'hi ha, si estem mirant el tema econòmic, això és un, gasto important, val? El que passa és que n'hi ha molts gastos que es fan que es podrien destinar a altres coses, també. Sí, sí, sí. Perquè, sí, per exemple, no, sí, sí, ara tenim una altra cosa. L'Ajuntament està pagant les GAE a l'agrupació de comparses. Tendríem el perquè de pagar-lo? Sí, sí, sí. Tendríem el perquè de pagar-lo? Ese és un d'aquests gastos que dius, bueno, o sea, en un moment determinat, claro, el que... Bueno, jo tampoc és, jo també soc de la comparsa més gran. El personal que estem gaudint de les festes des del públic, en un moment determinat, o sea, som part, perquè els impostos nostres van a pagar aquests gastos, els GAE, dames i diversos més, que sense aquest manteniment de gastos seria molt difícil el sosteniment de la festa. No hi hauria festa. Guapuga, estic d'acord amb tu, però les GAE que tenia que pagar-se-la cada comparsa. O sigui, cada comparsa, saber en què de hecho es fa, és obres que es toquen, es passa dobles, es tal, es tal, es porta a l'agrupació, l'agrupació porta a l'Ajuntament, però jo crec que això està mal, deveria pagar-se cada comparsa i fer cada comparsa el mateix que fa l'Ajuntament. Tu saps que l'Ajuntament té un conveni firmat en les GAE. On paga per cada actuació. Claro, té un conveni firmat per les GAE que per el simple hecho de ser Ajuntament i tindre tantes coses, pues té un 25 o un 35% de descuento, no es paga tant, no es paga per entrar de públic, no es paga per entrar, moltes són benèfiques, es paga només el mínim, que són 60 euros per actuació, per peça em pensa que és uns 50, t'ho dic perquè jo soc de les GAE, i cobre 10 euros cada volta que toquen algo, vull dir, que sé del que estic parlant. Sí. Què és el que tindrien que fer les comparses? Pues a lo millor ser més responsables, i qui es queda des de l'Ajuntament, des de l'agrupació, per dir, les GAE pagueu la vosaltres. Esteu segurs que es paga, però no per res. Sí. Estis perquè... A vos si tenim la... deute... No hi ha cap deute, no, perquè ja em vaig encarregar jo de que no hi ha cap deute. Vull dir perquè l'agrupació de comparses també paga les GAE. És que tu li abones en la subvenció, està incluïda a les GAE, la subvenció de l'agrupació de comparses. O sigui, ho paga l'agrupació de comparses, però... Ho paga l'agrupació de comparses perquè l'Ajuntament li remeti la subvenció. Això és el que jo volia aclarir, perquè jo t'ho dic perquè quan al final de l'any... No paga l'Ajuntament per doble, no. Va incluïda en... Això és el que volia aclarir perquè anava a dir vos, si l'Ajuntament paga per un costat i està pagant perquè quan trauen les comptes a l'any, l'agrupació de comparses, aquest any passat no s'hi van ser 100.000 o una barbaritat de diners a les GAE. A veure, és que és creador... L'agrupació de comparses ve pagant al rededor, si no mal m'enganyes, sobre els 10.000 euros. De 7 a 10. Els músics teniu el vici de menjar i ja saps. Sí, com quasi tot el món. Una altra cosa que sí que és de veres, a veure, en este tema... tot el poble tindria que opinar sobre el tema de reina i estames. Perquè també... Perquè també... A veure, tu no eres fester, però tu t'agrada que anés a festa? Ui, ahir mos hi caiem terrenos... No, no, particular, no estic entrant ja en general, no, t'agrada que anés a festes? Si mos posem per ahir, també podria dir-te que si no hi ha dames, les festes n'hi ha igual. A mi les dames no... Sí, sí, a tu potser sí,
Pero ya que valorar la valoración de la gent. Sí. Bueno, es que vos digas y yo. Sí. No, pero que reféis. Que la sea tú, pero que reféis, sí, pero que ya que valorar la valoración. Eso es igual que la gent que fa deport, y otra gent no fa deport, y diu, porque a lo mejor te que pagar cosas del deport. Del poli si no, si no, no fa. Entonces, entonces ya que... Hay gastos que son necesarios, encara hay que no tots el fem ús d'això, perquè és que, claro, per un costat dius la festa, folis, és que pagar la festa, però claro, n'hi ha que només, si anem a altra volta als números, a lo dur, només la quantitat econòmica que manegen en l'economia local tot el moviment de les festes, jo crec que val la pena en un moment determinat que s'inversió. Sí, si tenim en compte la confecció d'estratges, tot el que és el cascades... Tot el que es compra, tot el que es fa... Això és una activitat econòmica de primer ordre en un municipi com el nostre que crec que l'Ajuntament no sols deu de potenciar, sinó que té que anar cuidant la criatura. És la repercussió que pot tindre la festa cara al poble en els comerços... I si és en forma de dama, com si és en forma de... Que de xurro, claro. Sant Isidre fa que han fet enguany la 20 edició, 21. La 21 edició, pues fa 21 anys no existia, sin embargo es va posar com a... Bueno, a veure, anem a provar. I a dia d'avui és un altre ingredient econòmic de primer ordre. Perquè es facis una idea, simplement el diumenge vam anar a fer una picoteta per la nit en un bar. I el primer que van dir, deuríeu de promoure que tots els caps de setmana n'hi haguera alguna cosa. Perquè si haver-ho vist este cap de setmana, el dels morts vells, estava tot el poble ple. Estava tota la gent. Comerços, geladeries, bars, pub, cafeteries, tot. Entonces, el que estàs menjant, claro, aquestes persones a la volta tenen que comprar, compren en comerços locals. I es menja l'economia. Tot el que es gasta, entonces l'economia, si tu vas sumant-ho tot, són molts diners. És que van deixar. Perquè va ser un event comarcal, un event que va vindre moltíssima gent de fora, entonces, vulguis o no, però això repercutix en el poble. Igual que la presentació de la reina, l'exaltació festera, tot, per què? Doncs perquè la gent s'enjunta, vinga, doncs anem, sopem, on anem, després movem a fer un colpe d'ací, allà, allà. El que és evident és que tots estem d'acord en que la festa no sols està bé, sinó que fa falta. És precisa, la festa és precisa. Què li fiquem dins dels ingredients que li fiquem dins d'aquest plat de la festa, o sea, si da més o sí o da més no, bé, jo la meva opinió és que no, és una tradició que no li fa mal a ningú i per tant dius si el personal vol mantindre-la sí, deu de mantindre's, això també és de veres, hi hauria que repercutir o plantejar-se la possibilitat de repercutir determinats gastos sobre aquell que vol aquesta figura. Jo seguís dient que yo ahí, hasta ahí estoy de acuerdo en tú en lo del corpus, que es lo económico, que por lo visto es muy importante. Yo seguís, sí, claro, pero yo seguís en lo atre, yo seguís en el ánimos. Voy a decir, ¿por qué? Porque para mí es muy importante que la carrera que ha guanyat la dona a lo llarg del temps, y parle en serio, y estoy hablando en serio, la carrera que ha guanyat la dona a lo llarg del temps, cuando aplega un momento que este es... evocacions i aquestes celebracions per ensalçar una figura en la qual ha vingut produïda, perquè si no eixien de res no només no eixien de res, és que ja ha plegat un punt en què és que ja no representa res, la dona castelluda ja representa per ella mateixa, i vinga dit-ho per el fet que han hagut capitanes, han hagut delegades, han hagut alcaldesses de festes, han hagut una alcaldessa del poble, n'hi ha... Avui per avui el 70% de les dones de Castella són licenciades o estan en ello, n'hi ha més licenciades i diplomades dones que homes, per desgràcia. Jordi, serà que el 70% de les llicenciades són dones, no que el 70% de les dones són llicenciades. Bueno, perdona, però vull dir, però què vull dir? Que és així, que quan una dona expressa la seva opinió és tan vàlida com la de qualsevol home, que per tant ja no és la representació de ningú. Perquè la dona ja representa, és que no sé si jo... Sí, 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 en això estem tots d'acord amb tu. Entonces, és una figura que naix de que o eres reina o eres dama o no eres res en la festa. Però va naixer d'ahir, però la evolució que ha adquirit, jo crec que a dia d'avui no té absolutament res que veure en allò, perquè hi ha moltes figures que naixen d'uns orígens com estan xerranantes, tal volta incerts o reprobables inclús, i sin embargo a dia d'avui no tenen el mateix significat.
a comenzar per la propia festa. No t'ho discutis, sí, però que jo ve no... d'una guerra. Que jo, I jo celebrar no... de cada any la guerra d'expulsió de... Pues mira, sí, si no és dir que no. Si no és dir que no. Vale? Ahí no és dir que no. Però pues quan, en el cas de les dades, quan... jo crec que ha passat el mateix. Jo no ho veig igual que vosaltres. Una evolució que... Sí, ha patit una evolució que en els anys 60 era el mateix que ara en el 2013. Mira però el que la significació era totalment diferent. Pues per això mateixa no té sentit que encara estiguen. Ho posàvem a les filles d'uns quants... Serà que no quants bé. De, o no n'hi havia manera de treure-les. Perdoneu-me, serà que no m'expliqui bé. Però està molt ben fonamentat. Rosa, vostè lo que quiere es que allà damos. No, a veure, jo el que vull és que si tots som iguals, som tots iguals. I si n'hi ha reina i dames, pues que no es lleven, pues que añadisquen rei i dames. Molt bé, això em pareix que siguem tots igual, perquè han hagut molts anys... Llevar és restar i posar és sumar. Vale, pues que n'hi hagi de tot, que n'hi hagi de tot, que no siga la dona ahí, jo què sé, a part de que no. Si això aporta un valor positiu a la festa... A veure, això el que portarà serà molt cachondeo. Però, a bueno, part d'això, jo és que... No, no, a veure... El que hi ha que plantejar-se és muntar un cachondeo d'aquestes característiques com a hashtag en Twitter i que siguem el centre d'atenció de mitja sí, Espanya i aportar al públic. Aneu plantejant-se-ho els concejals, eh? La qüestió és que venga gente a Castella. Anar ficant determinades figures que en un moment determinat, a través de polèmiques suaus, no lesives, que en un moment determinat fasga que... Tu imagina't aquesta figura d'implicar damos i rei. Ah, i a més des de l'Ajuntament promoure en un moment determinat la igualtat efectiva i real, un poquet de polèmica en Twitter. Això estic convençut que a les festes que venen tenim així uns quants més d'assistents només per la televisió. No, ara fora de tot això, jo continuo dient que jo avui sí que de veres que no he vingut com a consellera, he vingut com a l'USA perquè sabia que era un tema super delicat. A més, estava convençudíssima que era l'única que anava a estar en contra. Estava convençudíssima que era l'única que anava a estar en contra, perquè torna a dir el mateix. El camí de les dones ha sigut molt difícil. I jo no estic, ja faig la meva conclusió, de veres. El camí de les dones ha sigut sempre molt difícil. De fet, enguany l'alcaldessa de festes és la tercera dona que fa que estan festes. Dos sigles. Qui sap més. La tercera dona que és alcaldessa de festes. Vale? Moment, però no, però des de quan estem a la taula no tenim la culpa. Moment, des de quan és a l'agrupació. Que espera on jo vaig, la tercera dona. La tercera dona. Nos agradeu molt les dones i no... 40 i pico delegades, 40 i pico no hi estic passant, 30 i algo, delegades de comparsa. Presidentes, em penso que només n'ha hagut una. De comparses, que ha sigut Pepi sí. O algo així o si me'n deixe, no, i en els moros veus també va haver Marisol, una dona Marisol que està en guany, presidenta sí, ha hagut una altra dona també en els moros veus sí. Vale? Presidenta de l'agrupació només ha sigut Mari Torres, pot ser? Presidenta Mari Torres, o sigui i encara vosaltres diu que el camí no ha sigut difícil. No, això ho dius tu. Vull dir, que el camí ha sigut, moment, perdona, pues perdona, que el camí ha sigut difícil com per damunt muntar-te'n a un escenari. Jo estic parlant ara personalment jo. Ah, però és que no t'ho has de posar ni en la nostra boca ni en les nostres actituds, coses que no hem dit, perquè són les deveres. Pues ara em poso jo en la meva actitud soles, en la teua no, Raül, la tu li nomene, mira. Ningú d'ací hem dit que el camí de la dona ha sigut... Sí, però jo estic fent la meva conclusió. Vale? Jo estic fent la meva conclusió. La meva conclusió és la quantitat de dones que han tingut paper en la festa en aquest sentit. I la meva conclusió, jo personalment, l'usa ni Raül ni ningú, no. Jo me'n vaig a veure, veig tot això, penso tot això i me'n vaig a veure una presentació de la reina de les dames que pot estar molt xula o menys xula o el que estiga, que jo estaré. I sent, gràcies perquè estic orgullosa per ser la representació de la dona castelluda i em cau el cel als peus. I ja està, i això és la meva conclusió. Però mira, jo ara vaig a un acte d'estos i la interpretació que jo faig de l'acte és veig tota aquella gent disfrutant, quan van voluntàriament disfrutant de l'acte i no pense si estan... No, el que pense és que tota aquella gent que s'ha congregat ahir és voluntàriament, que l'acte per tal s'ha muntat en bona intenció i la gent el recebeix en bona intenció. I no tinc per què pensar mal d'una cosa que és bona pel conjunt de la població. Jo no penso mal.
Yo no pienso ni mal ni ve. Yo pienso que me secao. No, tú estás diciendo que no. Me secao, el sea las peores de decir. Lo que es día, pensé argumentación, a mí no se veía, por lo menos a mí personalmente no se veía esa argumentación con pena llevar el damen, se veía para fechir el damos. Eso de que son representantes de la dona, llevarlo. Si sí que están ahí, están en ilusión y están becando muy good. Hombre, pero supongo. Y hablan de la emoción de lo que están allí. Pues yo llevarlo no me esperé que siga la representación de la dona, pues fechirme la representación del hombre. Pero no se veía a mí para llevarlo. Otra cosa es que ni que allí no es obligáis o que aquí el ayuntamiento no me nada tenga que ganar sí o sí. Eso sería. No, ya no se ha dado mal, ¿eh? Sí, no. Que no. Ya no se ha dado mal. Una pregunta. Sí. Si la reina la elige el ayuntamiento, sí. La corporación municipal, ¿por qué? Una pregunta que me he planteado yo algunas veces. Cuando se realiza algún acto oficial, ¿no está representada? Porque reina se es desde la presentación de la reina hasta el año siguiente. Correcto. La reina está en todo lo que es fiestas, o normalmente estaba en cuando ha habido una carrera de fiestas, un campeonato de fútbol de fiestas, en todo lo que es representativo a fiestas ha estado, siempre. Pero ella dijo, por ejemplo, sí, durante el año. Durante el año, pues, el ayuntamiento se ha planteado llamar. No, es un planteamiento que no se ha hecho nunca, ni por anteriores corporaciones, ni por la actual. Pues no se ha planteado. Sería una cosa por plantear. Sí, sería una cosa por plantear. Tienes que pensar que es la representación de la dona Castelluda no más en festas. Realmente, de veres. Pero es un plantejamiento que yo creo que no se ha hecho. No se ha hecho porque siempre se ha hecho a actes que han estado sí, ligados a la festa. Con de toda la vida. Pero no estaría de más que a lo largo, si es reina, en esos 12 meses, sí, se pueda realizar. ¿Por qué no? Y se li pot traure algo més de partit, de suqueda, esa figura. Sí, sí. Que no siga sols de la dona. De la dona Castelló en festes. Sí, la veritat és que sí, que com a aportació no estaria nada mal. Bueno, tenéis... ¿sí, Esteban? No. ¿Queréis comentar ya para terminar? Nos quedan pocos minutos. Bueno, la tuya ya... Yo ya parla molt. Hoy te estás portando bien, ¿eh? Esteban. Res, jo per mi, jo ho he dit, que per mi sí i continuar, fomentar, que hi hagi que implementar en la figura de l'home, no dic ni de que sí ni de que no, és una cosa que es tindria que estudiar, es tindria que valorar, i bueno, si es decideix, per això estic dient que hi hauria que valorar o estudiar-ho, i si és convenient, doncs bueno, per què no, és una cosa més. Rosana, la seva opinió ja... És que jo ja parla molt de veres, però que torna a dir el mateix, vull dir... De ver es que yo es una figura que yo creo que en el test que estén sobra. Maite, la que bueno. Menos ha hablado hoy, ¿eh? No, porque era un tema porque yo personalmente sí que lo digo, yo sí que me gusta lo que es el tema de la dama y la reina, no por nada, porque es una tradición de muchos años y veo que los únicos para mí que deben de decidir si dama sí, si reina sí, no, o implantar lo que es el damo, pues yo creo que eso tienen que ser pues los festeros y lo que son las comparsas, para mí. Entonces, si saliera de ahí, pues perfectamente. De momento, como no se ha planteado, pues yo creo que debe de seguir esa tradición tranquilamente. Y como no, pues lo que se ha dicho aquí en la mesa, en el tema económico, pues decir... De que si son 15.000, 16.000, 20.000 euros, porque a veces han sido entre 15 y 20.000 euros, porque se van prácticamente, porque lo hemos dicho, ya no es solamente los trajes, es todo lo que lleva detrás, pues tranquilamente yo creo que el pueblo, una participación, pues sí que podía decidir de que si ven que el ayuntamiento es el que debe seguir pagando económicamente ese gasto, no se puede quitar todo, porque eso para mí... Es una repercusión también para el pueblo, porque tanto Esteban lo ha dicho. Lo ha dejado bien claro. Que, y yo también lo digo, porque es una cosa de que la gente, pues cuando se brinda el tema de fiestas, un día, por ejemplo, como este fin de semana, que será la presentación de las damas y la reina, pues muchas escuadras pues quedan a cenar, primero cenan, después van a ver la presentación y todo eso pues influye muchísimo en lo que es el tema del pueblo. Entonces... Participación en el tema de económico, pues sí, el ayuntamiento, pues a lo mejor de acarrear todo el peso,
pues es muy de estudiar, se puede estudiar, todo no se puede quitar, pero también digo una cosa, en el momento que se plantee el ayuntamiento de que las damas son cosa de las comparsas y las comparsas tienen que acarrear ese gasto, pues o se terminará o no sé la que se montará, porque quieras o no, pues es un incremento de cuotas en la comparsa que le toque, porque hay comparsas grandes en el pueblo que pueden asumir el gasto de la dama, pero hay otras comparsas que les vendrá cuesta arriba asumir esa responsabilidad. Entonces yo creo que es una cosa que los festeros deben de decidir y la agrupación de comparsas. De momento mi opinión es que siga la tradición. Raúl. Pues bueno, yo creo que ya ha quedado claro también mi postura, que efectivamente la cuestión de las damas y de la reina coincido con lo que, tanto con lo que ha dicho Esteban como con lo que ha dicho Maite, pero es más, he destapado un poco el debate de si damas y rey no. Pues yo casi que me atrevería a lanzar el guante al ayuntamiento, o sea, y que desde el ayuntamiento se plantearan realmente no solamente hacer la dama y les reines, sino que plantear la posibilidad de hacer el caballero de los comparses y el rey. Un fin de semana, uns o a tres, eso lo que implica es doblar la actividad festiva en el municipio. I això, a fin de comptes, són diners per tot el poble. Si una volta s'ha dut a un lloc on s'has pogut decidir si estem dispostos o no a gastar-nos aquests diners, a invertir aquests diners en aquest tipus d'activitats, però jo, més que llevar, el que faria és posar. I has dit que és un plantejament més que es deu d'estudiar, es deu de valorar i, bueno, no es diu ni de que sí ni de que no. És una cosa que pot ser factible. Jo, l'ús de tu dius que eres l'única que no vol, jo també t'ho dic, jo personalment, a mi no em fa ni bona falta les dames, i jo aquest motiu de tradició jo no el veig suficient, però jo no llevaria les dames ni les deixaria posar, simplement el que deia, llevaria aquest sustent econòmic de l'Ajuntament en la mida del possible, no estic parlant de llevar la presentació i tal, però si volen traje, doncs que se'l paguen, jo penso que és normal, i si volen remei, doncs que se'l paguen, i a partir d'ahir, si seguís la tradició endavant, perfecte, i si no, doncs no podem mantindre el mort de mida, això ho dic molt. Y ya saben, ese es el resumen de la opinión. Muy bien, pues la apreciación tuya de caballero está muy bien. Tanto representa la fiesta a la mujer como el hombre, así claro. Que es una cosa de dos. Claro. Sí, sí. Pues esto ha sido todo por nuestra parte aquí en el megáfono, como todos los jueves. Ahí está la pregunta, dama y reinas, sí o no, o la incorporación del caballero, por ejemplo, esa figura del caballero en cada comparsa. Muchas gracias por su atención y le esperamos el próximo jueves. Gracias.